I ara fem el nostre vot particular en la història, com fem cada dilluns. Votem el nostre passat amb la secció La història supera la ficció, que conduís l'historiador Vicent Baidal. Molt bon dia, Vicent. Bon dia, Jessica. Conta'ns, de què parlarem avui? A quin passatge de la nostra història viatgem? Doncs avui no parlarem de cap fet històric en concret, No? ni tampoc de cap personatge, sinó un tema més general que em va vindre al cap l'altre dia veient precisament un programa d'Apunt de la televisió que acabava amb unes reflexions que sentirem a continuació. A Dénia, la mar i la muntanya tenen una influència decisiva en el comportament gastronòmic de la gent. Esta és una sensació motivadora, i més quan els anfitrions són cuiners com Quique da Costa i Pep Romany, les dos cares d'una mateixa moneda. D'ells aprenc moltíssimes lliçons, però sobretot un recordatori. La veritat més internacional és de la fidelitat a l'entorn. El Mediterrani i el Mongó són el recipient i la imaginació és el foc. Canviar la resposta és evolució, però canviar la pregunta és revolució. I són els dos conceptes que estem treballant. Jo estic fent evolució, jo vaig canviant les respostes. Vosaltres esteu canviant les preguntes, esteu fent revolució, i per això estem els dos tan... Joder, La veritat és que este programa és més que cuina, és filosofia ja, pràcticament, perquè estàvem escoltant, o este programa era on eixien Ricard Camarena i Pep Romany, en el primer capítol d'este magnífic programa de cuineres i cuiners, que ens sorprèn tots els diumenges a la nit, amb la riquesa dels restaurants i de la gastronomia valenciana, que jo comentava, no? Donar un passet més enllà de la gastronomia i reflexiona molt, no? Sí, evidentment no parlen de cap fet històric ni de la història de l'alimentació, sinó de contemporaneïtat gastronòmica, però sí que d'alguna manera em van incitar, em van suggerir que podríem parlar un dia de la història de l'alimentació. Però això, Vicent, donaria per a més d'un programa, no? O per a un programa sencer almenys, no? 3 hores mínim. Un programa molt llarg i jo crec que de moltíssimes temporades, perquè imagina tots els canvis i les transformacions que s'han donat en l'alimentació humana des de que les primeres persones que recol·lectaven i caçaven com podien fins als nostres dies. I també hem de pensar en la immensa varietat de variants culinàries d'arreu del món, de les quals podríem parlar, perquè no és el mateix fer cuina i menjar a la Mediterrània que a l'Atlàntic o que al Pacífic, en una illa que en un continent, o en una societat amb uns valors culturals que en una altra, que van canviant també al llarg de la història. Vaja, que la gastronomia i la seva història és tot un món que ens podria tindre conversant hores i hores, sí. I tant, però no disposem d'aixes hores, malauradament, i voldria centrar-me avui en un lloc i en un moment històric molt concret, i donar simplement algunes pinzellades. Aleshores, on vols que viatgem per parlar d'alimentació? A quin període històric? Doncs a un període que jo crec que als valencians s'agrada molt, que és la València medieval, la València de Jaume I, d'Ausiàs Marc, d'Isabel de Villena, ara fa 500-600 anys. La més potent, no? Quan podíem també presumir moltíssim. I què menjaven els valencians i les valencianes medievals? Doncs abans d'entrar en la dieta de la gent, de manera concreta, jo voldria que fèrem un esforç de contextualització per a tractar de veure, de copsar les enormes diferències que hi havia llavors respecte de la nostra alimentació. A què et refereixes exactament? Quines són aquestes diferències tan grans? Són moltíssimes, començant per una bàsica, fonamental, i és que abans del segle XX estem parlant d'economies de subsistència, en les quals les fams eren recurrents, cada certs anys es trencava l'equilibri entre gent i aliments disponibles i es passaven veritables fams amb moltíssima gent que moria directament per no poder alimentar-se. Ara tenim dificultats, però no és la tònica habitual. Nosaltres podem anar al supermercat i per unes quantitats assequibles tindre una mínima cistella de la compra. Clar, entenc que això, evidentment, canvia completament la relació que tenim amb l'alimentació, que teníem en aquell moment, no? Tant per a nosaltres com per a ells era una relació molt diferent i no només això, sinó que hi havia altres elements que també canviaven les maneres de cuinar, les possibilitats gastronòmiques, per exemple, la conservació. Hem d'imaginar un món sense neveres, en el qual les possibilitats de guardar els aliments són molt reduïdes i això t'obliga a menjar de temporada per una banda, això és fonamental, i per una altra banda a tindre altres formes de conservació, com els salaons, els fumats, els embotits, els pastissos de carn, això són formes de conservar els aliments d'alguna manera. Però deies que també en les maneres de cuinar hi havia diferències importants. També una altra diferència molt important, un món sense electricitat ni gas, no hi havia foguers ni forns, com els entenem avui en dia, de manera que normalment per a cuinar el que feia la gent era fer un foc, una llar, enmig de l'habitació principal
i així s'aprofitava per a calfar la casa, també. És a dir, no hi havia una ubicació com la que tenim ara, una cuina, com la coneixem, com a tal, no hi havia cuina. Generalment en la casa de la gent comuna, en les ciutats, no hi havia una cuina, tal qual, i, de fet, en les ciutats, com calia comprar llenya per a fer foc i la llenya era prou cara, moltes vegades, en primavera i en estiu, s'intentava no encendre el foc per a no gastar llenya i estalviar aquests diners per a tindre'ls. Ja, carai, tot això que ens contes ho canvia tot per complir respecte a l'alimentació, no? Sí, per acabar-ho d'adobar també els aliments eren diferents. Llavors hi havia molt menys aliments, no teníem els aliments d'Amèrica, no hi havia ni tomàquets, ni pebreres, ni creïlles, ni fesols, ni bajoquetes. Ja. I per una altra banda, l'accés als aliments estava molt restringit, ja que la gent pobra o de poc poder adquisitiu no podia obtindre molts dels aliments que estaven en el mercat i sobretot els més consistents i els més calòrics. Amb aquesta situació que ens estàs descrivint, la pregunta és i què menjaven, no? Perquè estava tot molt complicat, no? I és molt reduïda l'oferta. Estava prou complicat. Moltes vegades pensem en ostentació en època medieval, però la realitat de la gent era molt diferent i normalment hi havia una dieta molt monòtona, dominada bàsicament per dos aliments, un dels quals serà del que sentirem parlar a continuació en la lectura d'un document del Consell Municipal de València de l'any 1339. Comentem, en este extracte al qual fas referència es diu ordenar lo Consell que les flequeres que pasten pa d'arròs en tot cas siguin tengudes de donar compliment de pes a la meallada, la dinerada o doblerada del dit pa, segons que per lo mostassaf de la ciutat els serà dit segons lo preu que el forment tindrà en l'almodí de la dita ciutat i qui això contrafarà que perdrà tot lo seu pa sens remei. No sé si s'hem entès correctament, no sé si ho he llegit correctament, però això fa referència a una normativa sobre el pa? Sí, era una ordenació adreçada a les flequeres. Les flequeres eren les forneres de pa, que en el segle XIV era un ofici dominat per les dones, més tard això canviaria, i el Consell Municipal, en aquesta ordenació, fixava el pes de cada peça de pa, és a dir, de cada fogassa, tant de les que valien mig diner, que això era la meallada que deies, com les que valien un diner i les que valien 2 diners, perquè el pa era l'aliment bàsic, l'aliment més primordial de tots. Ah, sí? Tan important era? Puc donar 2 dades per a que ens fem una idea. Vinga. En primer lloc, la principal funció dels governants municipals no era ni gestionar bé la ciutat, com en l'actualitat, ni mantindre-la neta, ni tan sols defensar-la dels enemics, sinó que principalment, per damunt de tot, la seva funció era bastir la ciutat de cereal. És a dir, que en la ciutat hi haguera cereal. Era una autèntica obsessió per una raó, i així ve la segona dada, i és que la gent menjava fins a 1 quilo de pa al dia, el que avui serien 4 vienes o 4 barres de quart. Ostres, però això és una quantitat, una barbaritat, no? 1 quilo de pa al dia, però menjarien altres coses? Li posaven alguna cosa al pa, al mig, o com? Doncs l'altre gran aliment bàsic que comentava era el vi. És a dir, també pa i vi. Sí, pa i vi. També se'n bevien vora 1 litre al dia, no era un vi tan bo ni tan fort com el nostre, però en bevien moltíssim, i també el que feien era el cereal consumir-lo en formes diferents al pa. Per exemple, farinetes, feien una espècie de farinetes, en sopes, o també el que deien panades, que eren com pastisses de carn o de verdures. Però poca cosa, no? No sé si alguna cosa més menjarien. Doncs sí, alguna coseta més, però no cregues que massa, Acompanyaven el pa amb algun tros de cansalada o d'embotit, per tindre un poquet de greix, també amb algun peix salat, sobretot, per qüestions de conservació, com la sardina, algun trosset de formatge i, sobretot, alls i cebes, que són de les verdures més calòriques. I també, quan podien encendre el foc, doncs feien putxeros i potatges amb les verdures que tenien a l'abast, cols, cigrons, llentilles, porros, faves, naps, xirivies, i amb un poquet de sort, algun trosset de carn vella, ja molt eixuta, i complementaven això amb fruites seques en hivern i fruites de temporada en estiu, en primavera. Ja, però tot plegat, a veure, ara has dit una miqueta més, hem ampliat una miqueta de l'espectre, que al principi en el pa i el vi s'havien quedat una miqueta assustadets, però sembla molt poc, m'estic quedant un poc bocabadada, pareix una dieta molt, molt reduïda. Sí, com comentava al principi, per això volia remarcar-ho, era una economia quasi de subsistència i, per tant, l'alimentació també era de subsistència. I d'una altra banda, jo m'estic referint a la gran majoria de la població, al 90% de la població. Però també és cert que hi havia altres sectors socials, mitjans i alts, que llavors eren molt poquets, eren un 10 o un 15% de la població, que tenien una alimentació més variada i menjaven millor.
Per exemple, això altre que sentirem a continuació procedeix també d'un receptari medieval. I diu, si vols fer salsa de cervo, pren espècies tret de safrà, tingues pa torrat mullat en vinagre, càpola les pica-les a vlopar ensems. Quan serà tot ensems, posa-hi brou del mateix. Llavors, met sal, vinagre arrop, posa-la a bullir. Quan serà bullida, lleva-la del foc, tasta-la de sal, de vinagre, d'arrop. Fes-ne escudelles per al cervo. Això què era concretament el que acabem de llegir? Una salsa per acompanyar carn de cèrvol, diu? Sí, és el nom medieval del cèrvol, normalment dient cervo, i és una recepta que apareix en un dels primers llibres de cuina medieval de tota Europa, que és el llibre de Sensoví, de l'any 1320 aproximadament. Sí. És precisament un llibre valencià, i en ell ja trobem les receptes que menjaven, doncs, no la gent comuna, sinó els grups ja mitjans i més alts de la societat. Ja, i quines coses menjaven aquests grups? Podem imaginar que així hi hauria més varietat que entre les masses populars, no? Sí, així, per exemple, menjaven peix més variat, a banda de sardines o arencs, molta més carn, per exemple, la vedella, el moltó, també carn de caça, com este cèrvol que acabem de sentir, o també compraven formatges d'importació, formatges de més lluny, que no els locals, menjaven molts ous, també pasta, com els fideus, i empraven una quantitat d'espècies molt més variada, com per exemple el pebre o la canyella. Molt bé, ja una miqueta més variadeta. I els que eren rics, diguem-ne, això és que menjaven. En aquest cas, per als poderosos, el menjar no era una qüestió només d'alimentació, sinó fins i tot més encara d'ostentació. Això sí que és el que tenim també en ment, no?, dels banquets estos medievals, no? Correcte. Quan pensem en la cuina medieval pensem un poc en la taula dels aristòcrates i dels reis, que moltes vegades, a més, tenim les seues llistes de la compra i sabem, per exemple, que podien comprar fins a 2 quilos de carn i 3 litres de vi per persona al dia. Ostres! Encara que després no se'ls menjaren, però sí que volien ostentar. Adquirien també la carn més cara, que contràriament al que passa avui en dia eren els pollastres. No hi havia granges avícoles i llavors s'havia de pagar molt per matar un pollastre jove encara. El pa i el vi d'esta gent era també molt més bo que el de la resta dels mortals. Vi del car, no? Vi del car, del bo, Malvasia, de Llunt, era vi ja molt bo. I també feien uns festins amb angules, tellines, llagostes, llagostins. El duc de Gandia, per exemple, era pràcticament addicte als llagostins i a les llagostes. Vaja, que eixa gent sí que no es privava absolutament de res, no? Sí, ells sí que tenien un accés molt més variat a l'alimentació, molt més paregut a la nostra alimentació actual, però hi havia diferència important en la manera de cuinar els aliments i en els gustos i les consistències que buscaven. Ah, sí? I què els agradava? Què és el que buscaven quan es cuinava per als més rics? Doncs ens ho explicarà, en part, un dels principals especialistes que tenim en el coneixement de la gastronomia medieval, que és l'historiador saforenc Frederic Aparici, que ens ha deixat un missatge explicant-nos un poquet això. L'escoltem. Altra particularitat de l'alimentació medieval és el protagonisme de les espècies, particularment la clau, la canella, el gingebre i, sobretot, el pebre negre. També és una singularitat medieval aquesta combinació dels sabors com agre i dolç o dolç i salat. Dolç que s'aconseguia habitualment, o per a la major part de la societat, a través de o mitjançant la mel, però que els més rics introduïen aquest sabor amb el sucre, un sucre que s'elaborava al Ducat de Gandia i al Comtat d'Oliva i que esdevenia això, un verdader indicador social. O sigui que pel que acabem d'escoltar, els agradava molt barrejar les espècies i els sabors a través de l'agredolç, el dolç i el salat. Potser a nosaltres no ens agradaria tant aquesta mescla, no? Ens menjaríem nosaltres a gust els plats medievals? Potser ens costaria un poc, almenys de primeres. La veritat és que feien unes barreges molt fortes d'espècies i de gustos diferents, i és que el gust culinari, com pràcticament tot en la societat, és un fet cultural i, per tant, va canviant al llarg de la història en funció de llegats, de situacions socials, d'estructures, dels condicionants generals que hem vist abans. I, per exemple, això es veu molt bé també en l'evolució que hi ha en els llibres de cuina, que, com deia, comencen a aparèixer precisament ara, entre els segles XIII, XIV i XV. Ah, sí? I en quin sentit? A què et refereixes quan dius que s'observa una evolució? Doncs, per exemple, parle del gran avanç de l'alta gastronomia que es va donar aleshores. Per exemple, d'època de Jaume I no tenim receptaris, no hi ha llibres dels xefs de les cuines reials,
Però, en canvi, 2 segles després, encara en època medieval, hi ha receptaris molt complets, com per exemple els que va fer Robert de Nola en la cort de Ferran I de Nàpols, que era fill d'Alfons el Magnànim, amb tota una sèrie de receptes que precedien de la corona d'Aragó i també d'alguns altres àmbits europeus, de Llombardia, de França, de Venècia, i es veu clarament això, com està avançant moltíssim en època medieval l'art culinari i com hi ha uns gustos determinats que eren com una espècie de coiner de l'alta gastronomia internacional. Però, Vicent, i en aquest context internacional hi havia alguna particularitat valenciana? La paella ja sabem que en aquell moment no, però hi havia alguna particularitat nostra? Després, si vols, parlem de la paella, perquè encara no hem parlat d'arrossos, per exemple. I la particularitat valenciana, sobretot, hi havia algunes, però la més característica, estava relacionada amb la recepta que sentirem a continuació. Es pren una llima, se li lleva la corfa superior i s'esprem fins a tindre una lliura de suc, a la qual s'afig una lliura de sucre. Es cou tot fins que prenga la forma d'un xarop. Esta recepta és indicada per a la cremor de ventre i per a la set extrema. D'on procedís exactament aquesta recepta? De què parlem? Sentim a més de fons una música així com àrab, una miqueta? És d'un receptari andalusí, en concret, i és una de les grans particularitats valencianes en el context europeu, perquè precisament al Regne de València hi havia contacte entre cristians i musulmans i, per tant, hi hagueren molts préstecs culinaris, alguns importants. Quins préstecs, quines receptes són d'herència musulmana? Doncs, a banda d'aliments, com fruites i verdures, figues seques, dàtils, espinacs, albergines, també són d'herència musulmana, sobretot hi ha 2 grans elements gastronòmics de transmissió andalusina. Per una banda, el que acabem de sentir, el gust pels refrescos, per l'aigua llimó, l'hidromel, les sorxates, els xarops, les coses begudes dolces i refrescants, i per una altra banda també tot allò relacionat amb el sucre i els dolços, els bunyols, l'arnadí, les pilotes dolces, els pastissets, les coques de mel·la. Tot això és una herència del gust pel dolç dels musulmans, que encara es manté intensament per tot l'islam, si viatgem ho veiem clarament. Tot allò que un metge ara ens prohibiria, pràcticament, Tal qual, però llavors, clar, amb una economia de subsistència tan magra, prendre això era molt important i molt gustós, realment. Està clar. I entrem ja en el nostre pla per excel·lència, perquè no hem parlat de la paella, evidentment, però és que no hem parlat de l'arròs, no hem fet referència a l'arròs. No menjaven arròs els valencians medievals? Doncs la qüestió és que tots sabem que Ausiàs Marc o els Borja eren valencians, però no menjaven paella. Ostres, quin tema tan polèmic, Ahí posem el dit en la llaga, com que no? Sí, però la veritat històrica és que l'arròs en aquells moments es menjava de manera pràcticament testimonial, sobretot per a postres, com l'arròs amb llet, per exemple, és un típic postre medieval, però la paella no existia. L'arròs així sequet i soltet, fet en una paella, els aliments típics que nosaltres coneixem, és una creació molt posterior del segle XVIII cap a sí. Llàstima, que se'l perderen, no? Llàstima. Un altre dia parlem d'això, si voleu. Ara sí que ens he quedat, la veritat, que bocabadats. Però d'això, si vols, ja en parlarem un altre dia, perquè avui se'ns acaba pràcticament el temps. Això, la paella crec que donaria també per a un programa sencer de moltes temporades, també. Sí, moltíssimes gràcies, Vicent. I recordem als oients que si volen poden preguntar-te algun dubte concret sobre la història valenciana, ens poden escriure per les xarxes socials del RAS, també al correu electrònic al rashistoria@gmail.com i també al nostre, al ras@apuntmedia.es. Vicent, moltíssimes gràcies i t'esperem la setmana que ve. Gràcies a vosaltres. Ja ens has obert una miqueta la fam. Bon dia, adéu.